Vinga, ara sí, falten 2 minuts perquè siguin en punt 4:15 de la tarda i és moment d'explicar-los que Viamet Salut, propietària de la històrica Clínica Monegal de Tarragona, construirà un nou hospital privat al futur Tarraco Center que desenvoluparà Tenbraic, el pla parcial 10, darrere de Camp Clar. Les obres començaran a la tardor i la previsió és que estiguin acabades d'aquí a 2 anys, el 2024. I atenció a les xifres, perquè el nou centre suposarà una inversió de 50 milions d'euros. Donarà feina a unes 600 persones de manera directa i indirecta. Servirà una població estimada de 500.000 persones. Comptarà amb un centenar de llits, 11 quiròfans i una sala d'hemodinàmica d'última generació. També comptarà amb 6 llits d'UCI i 16 places de recuperació postquirúrgica. El servei d'urgències estarà equipat amb 21 boxes, comptarà amb una àrea de consultes externes amb 45 gabinets equipats en funció de les especialitats i també hi haurà una àrea de diagnòstic per la imatge. Ara desgranarem i explicarem què és el que vol dir tot això, el perquè d'aquesta superinversió i com de mica en mica aquesta clínica privada ha anat fent aquestes passes per esdevenir també una referència al nostre territori. De fet, comparteix una estona amb nosaltres la directora de l'Hospital Viamet Monegal de Tarragona. La tenim als estudis de Ràdio Ciutat. Cecília Gras, molt bona tarda i benvinguda al carrer Major de les Ràdios de la Xarxa al territori. Com està? Molt bé, moltes gràcies. Déu-n'hi-do, quines xifres. Per un moment ens hem esglaiat. Escolti una cosa, expliqui'ns el perquè d'aquesta notícia que ens deixàvem la boca oberta pel cap baix ara fa un mes aproximat en conèixer-la. Bueno, a veure, això s'ha estat treballant durant bastant temps. Des de pràcticament setembre de l'any passat, la idea és que en l'hospital ja no hi cabem, és petit, per la quantitat de personal, persones que hem d'atendre. Nosaltres tenim llistes d'espera també d'algunes especialitats i ens faltava espai. Aleshores, el primer que hem fet és treure part de les consultes externes en el centre que es troba a Pere Martell, amb la idea de que part d'aquestes consultes, que no estan vinculants directament amb urgències, com són otorrino, oftalmo, totes les quirúrgiques, cirurgia vascular, endoscòpia, digestiu i també totes les mèdiques, totes les visites mèdiques, estan ubicades en aquest centre. Aquest centre ens dona peu, el poder ubicar allà totes aquestes especialitats, ens dona la possibilitat d'alliberar alguns espais dintre del centre. I això ha fet que poguéssim fer avui realitat unes urgències noves en l'Hospital Viamet Monegal. Aquestes urgències noves estan a la planta baixa, justament a peu de carrer, i realment han sigut un abans i un ara a l'hospital. Perquè, a veure, podem atendre la gent segons l'estat de salut i la gravetat que té. Hem posat una unitat d'observació que fins ara no teníem. Es fa el triatge i això també ens dona possibilitats de poder saber si hem d'atendre amb molta més rapidesa un pacient o es pot esperar una mica i poder prioritzar aquests casos que necessiten una atenció urgent. Hem dimensionat el personal. Hem fet que l'hospital avui tingui unes urgències realment molt millors que les que tenia. Això també ha fet que nosaltres, les consultes externes, que ara avui encara queden a l'hospital, són les de cirurgia general, les de pediatria, que també hi ha una àrea específica per pediatria, una sala d'espera independent, hi ha 2 consultes en allà. Després hi ha unes altres consultes que són de ginecologia i obstetrícia i de traumatologia. També hi ha la urologia o una planta superior que també estarà a litotrícia. La resta d'especialitats estan totes a l'altre centre, el centre mèdic Viamet Tarragona. A veure, per què s'ha fet això? Això s'ha fet per donar un millor servei als nostres pacients. I aquestes especialitats, que estan molt relacionades a urgències, sempre que necessitem d'algú que el metge general d'urgències, per lo que sigui, necessiti l'atenció d'alguna especialitat concreta, doncs podrà consultar amb l'especialista que tindrà a l'altre costat. O sigui, estan ben bé a metres de distància entre el que és l'urgència i aquestes especialitats que he nombrat ara. Això... Senyora Gras, no sé si la pandèmia, aquesta situació de crisi sanitària que portem atrevessant des de fa ja 2 anys ben bons, ha accentuat la necessitat d'ampliar tot el servei que ofereix la Monegal.
Sí, segurament, perquè, a veure, la gent ara en aquests moments el que busca és resoldre els seus problemes de salut abans possible. I aleshores el que nosaltres hem de fer és estar a punt per poder-ho fer. No? Però sí, jo crec que aquí hi ha hagut un factor important, que la gent està buscant alternatives. Sí. Com ha estat gestat tot aquest projecte que ara ens explicava que des del mes de setembre passat que s'està coent i que ara ha estat el moment d'anunciar-ho directament a la ciutat, al territori? Sí, a veure, donat que estàvem veient que hi havia llistes d'espera, que a nivell quirúrgic doncs, havíem també fet una obra al quiròfan i que s'estava omplint també els quiròfans, vam veure que realment, a més les instal·lacions ja fa temps que hi són unes instal·lacions una mica antiquades, clar, o feies una reforma integral del centre, o feies una reforma integral, o realment ho faríem, havíem de fer un trasllat del centre. Ja ens veiem petits, per tant, alguna cosa hi hem de fer a part de la reforma del centre. Avui el que hem fet és unes petites reformes perquè en un futur puguem ubicar tot en un centre i també part d'activitat que ja veurem que farem en l'hospital que avui estem. No? Vull dir que no descartem quedar-nos a l'hospital on estem i el següent és que no hi cabem on estem, per tant, hem d'ubicar i amb unes instal·lacions més innovadores, més actuals. És el que demana el pacient quan vol ser atès. No? Vol unes instal·lacions millors de les que tenim. Quan diu que hi ha alguns serveis que ja veurem què farem, què significa això? Que estudien també? Quedar-nos a l'hospital, sí, on estem ara també. És a dir, que l'hospital, la seu del carrer López Peláez no desapareix. No desapareix. Pel fet que projectin aquest nou centre. No desapareix. Nosaltres estarem aquí i estarem en el nou centre. Nosaltres avui el que ens passa també és que no podem fer la complexitat que volíem fer dintre del centre perquè no tenim espai per posar una UCI per cuidar els cuidadors intensius de les pacients. Aleshores, ens obliga a pensar en a tenir aquest dispositiu perquè puguem fer intervencions quirúrgiques de neurocirurgia, de cirurgia tumoral complexa. Tot això és per poder oferir als pacients que avui se'n van a fora de Tarragona a fer-se totes aquestes intervencions. Moltes vegades pacients que tenen una mútua o privat se'n van a Barcelona o a un altre lloc. Nosaltres el que volem és fer-ho a dintre del que és Tarragona, tenint en compte que els nostres professionals saben fer-ho i volen fer-ho. I m'ho han demanat. Per cert, que arran d'aquesta notícia en coneixíem o se'n feia pública una de molt semblant, que és que una altra empresa privada, en aquest cas l'Icantina, gestionarà també un hospital de Tor i em penso que gairebé a tocar es trobaran vostès, precisament als barris de Ponent. Sí, és curiós. La veritat és que ens ha sorprès perquè nosaltres això ho portàvem treballant, ja t'ha explicat, des de setembre. I és curiós que justament a l'hora estiguéssim dient el mateix. O sigui, ha sigut molt curiós. O sigui, ells, és curiós. Ens ha sorprès a nosaltres també això. Com l'ha encaixat la notícia? Nosaltres, el fet que vostè deia, hi havia una necessitat... Nosaltres teníem la necessitat i aleshores hem encaixat la notícia doncs, amb valentia, amb molta voluntat de servei i, a més, el que volem és que els professionals puguin treballar bé i els pacients estiguin ben atesos. Nosaltres tenim l'experiència i coneixem l'entorn on ens trobem. A veure, cadascú és lliure de fer el que cregui, però, nosaltres estem a disposició de col·laboració amb el que faci falta. Però nosaltres aquest plan ja el teníem. El teníem ja traçat. I va coincidir el temps. Senyora Gras, els beneficia o els juga a favor a vostès? L'estat de salut, valgui aquí la redundància, donat que parlem de salut, que travessa ara mateix el sistema públic? Ens beneficia. A veure, jo crec que no, el que va malament a un altre no ha d'anar, en teoria, bé per tu, perquè no ha de ser així. Nosaltres el que volem és col·laborar i així ens ho fem. No ho miro com un benefici. El que sí que és veritat és que hi ha pacients que escolleixen agafar una pòlissa de salut privada doncs perquè per ser atès amb certa diligència. Això és cert. Però
si mirem amb aquest aspecte, però jo no, vull dir, no vull un pensament d'aquests, no. Penso que a nosaltres també ens agrada col·laborar amb la pública, si fos possible, no? Vull dir que no, ni molt menys. Nosaltres volem col·laborar i així amb el territori. Han escollit els barris de Pupin, precisament en una zona propera a les Gavarres, ho dèiem tot just ara fa un momentet. Com és això, senyora Gras? Bueno, perquè volem estar en un centre neuràlgic de carreteres que sigui fàcil. Nosaltres tenim un sistema dintre de l'hospital que es diu, bueno, que és el NPS, que és un sistema que ens dona la satisfacció del pacient. I nosaltres hi fem molt de cas en aquesta enquesta que enviem als pacients, a cada un de que marxa de l'hospital, ens contesta una enquesta i traiem unes dades. I aquestes dades ens diu què volen els nostres pacients que són atesos en el centre i com s'han trobat allà, no? I aleshores es queixen molt de que no tenen lloc on aparcar i s'ha fet, a més, un estudi i en l'estudi consta que els pacients, la gent estaria encantada de poder, encara que fos fora de lo que és la pròpia ciutat, poder ser atès fora per poder aparcar i poder tenir unes instal·lacions noves. O sigui que, que tot això ens ha apoyat també a la decisió final, no? Que en el seu moment ja l'estàvem sospitant que seria així, no? Però sí. Quins són els tempos a partir d'ara? Dèiem que la voluntat és a final de 2024 que pugui entrar ja en servei aquest nou centre hospitalari. Això vol dir que les piles han d'estar ja posades a dia d'avui i els treballs deuen haver d'iniciar-se de manera gairebé imminent. Sí, nosaltres ja portem treballant. Em consta, Viamet porta molts mesos treballant amb aquest projecte. Hem preparat, bàsicament ja està acabat el preprojecte arquitectònic i la veritat és que ens fa entusiasme. Estem tots entusiasmats. El que, sí, portem temps treballant-hi, amb aquest projecte. Sí. I aleshores esperem que tot vagi a favor de poder acabar a l'hospital a finals del 2024. Això seria l'ideal. Per tant, a finals de 2024 acabarien els treballs i entraria ja també en servei aquest nou centre. Sí, a principis de 25, però vamos, el trasllat es faria pues, l'abans possible, quan s'acabés, des de luego. Entenc que paral·lelament a això hi ha d'haver també tota una altra feina, que és la de treballar ja en la gestió. Suposo que això li correspon en gran part també a vostè. Sí. Més que res per aquestes dades que dèiem ara, pel nombre de llocs de treball que arribarà a oferir. No sé si això és també acaba significant una crida de cara a aquells facultatius que, parau per bé, acaben marxant del nostre territori a buscar-se la vida a l'estranger. Sí, a veure, ara jo crec que és una oportunitat que nosaltres oferim a Tarragona perquè els professionals puguin fer-se que estiguin i que, bueno, que vinguin a treballar amb nosaltres. És una oportunitat perquè, a més, és que realment estem interessats en poder captar gent professional que realment doni un bon servei i que tècnicament siguin molt bons, no? I com a persones siguin molt bones persones també. O sigui que sí, estem treballant tot això ara, eh? Vull dir que, com dic jo, hem fet, en un any doncs, hem fet un centre nou de consulta externa, hem fet unes urgències, ens veiem capaços de fer l'hospital. Déu-n'hi-do, quina feinada. Sí. Molts ens esgarrifem quan ens ho explica. Senyora Gras, amb aquestes noves instal·lacions, quan calculen poder arribar a una situació, si més no, tranquil·la pel que fa doncs, a aquestes llistes d'espera que comentava ara tot just fa un momentet i que, per tant, tornin a adequar-se als nivells doncs, de tota aquesta persona que busca una mútua a l'hora, per exemple, de rebre unes prestacions mèdiques. Nosaltres creiem que en 6 mesos ja podrem normalitzar aquest tema. Estem treballant per això, eh? Estem buscant professionals i estem treballant en aquesta línia. De fet, amb algunes especialitats ja hem millorat i hem anat millorant. Però bueno, queda feina, perquè de cop i volta hem tingut bastanta demanda. Quines serien ara les especialitats més crítiques on hi ha més demanda i aquestes llistes d'espera doncs, bueno, farien que ara mateix doncs, fos complicat? Dermatologia és una. Neumologia és una altra.
però sobretot és dermatologia. Senyora Gras, quantes mútues tenen vinculades ara mateix a Viament Monegal? Totes. Totes, les tenim totes. Nosaltres, és que aquesta clínica ja fa molts anys que hi és i aleshores està vinculada a totes les companyies de seguros. Per tant, doncs, és normal que hi hagi aquesta necessitat, no?, d'ampliar les dependències. Ho dic perquè no ve acompanyat el fet que hi hagi unes noves instal·lacions, no ve acompanyat de voler arribar a més mútues i, per tant, doncs, a més pacients potencials. A veure, nosaltres estem... Bueno, el que volem és realment que vinguin més, eh? Vull dir que tot aquell pacient que ho necessiti, que vingui al nostre centre i tots aquells que marxen fora també. Vull dir que el que volem és retenir el pacient aquí a Tarragona, perquè hi ha professionals que saben fer els procediments complexes i que volen fer-ho. I, de fet, ho fan aquí, en altres hospitals, no? Però a nosaltres ens ho han demanat també professionals aquí, no? Escolta'm, si tinguessis una UCI, nosaltres podríem fer aquests procediments, no? I nosaltres el que volem és oferir al professional el que fa falta per poder donar un bon servei a la societat. Senyora Gras, no ens allarguem més perquè m'han dit a dos quarts, sobretot, la directora ha de sortir de l'estudi. Bueno, però... no ens allarguem més del compte. Bueno. En tot cas, permeti'm que li pregunti quins inputs han rebut per part de la classe política, per part de l'administració davant d'aquesta notícia. A més, amb una clínica que, com vostè bé deia ara, té una àmplia trajectòria de treball a la ciutat. Bueno, molt positiva. Jo puc dir que positiva. És que, a més, la nostra voluntat és col·laborar, vull dir, i estar i treballar junts. O sigui que no he vist ningú problema. Absolutament ningú. Doncs estarem també nosaltres a la guaita d'aquests treballs que han de començar a la zona de Ponent de la ciutat de Tarragona i que ens han de deixar a final del 24 aquesta nova dependència, aquestes noves instal·lacions de la clínica Viament Monegal de Tarragona. Li agraeix moltíssim a la seva directora, la Cecília Gras, que hagi compartit aquests minutets en directe al carrer Major de les Ràdios de la xarxa al Camp de Tarragona. Estarem pendents, segur que tindrem més oportunitats per parlar tan bon punt. Comencem a veure ja l'esquelet o amb què s'ha de convertir aquest nou centre de referència al territori. I tant, sereu convidats sempre. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé. Bona tarda. Adéu, bona tarda.